La malaltia de Graves és una malaltia de causa autoimmune que condiciona una situació d'hipertiroidisme. És la forma més freqüent d'hipertiroidisme i es caracteritza perquè tenim uns anticossos que estan activant les cèl·lules tiroïdals i fan que produeixin més hormona de tiroides. La malaltia de Graves és una patologia poc freqüent, molt més freqüent en dones que en homes, una relació 10 dones per cada home, i el pic de prevalença està entre els 40 i els 60 anys. La causa de la malaltia de Graves és la presència d'uns anticossos que activen les cèl·lules tiroïdals. Per què es produeixen aquests anticossos? Sembla que hi ha una predisposició familiar, tot i que no hi ha una causa genètica com a tal, almenys coneguda a dia d'avui, i sabem que hi ha una sèrie de predisponents ambientals, com podria ser, per exemple, la situació d'estrès. El tabac es considera que no predisposa per la malaltia de Graves, però sí per l'afectació ocular de la malaltia de Graves. Els principals símptomes de la malaltia de Graves acostumen a ser, per exemple, la sensació de tenir com més calor en el cos, perquè hi ha com un augment de la temperatura, hi ha una certa intolerància al calor. Les persones et comenten que tenen com una sensació de neguit, d'angoixa, de nerviosisme, estan com més intranquils, es noten més les palpitacions del cor, poden tenir una miqueta de tremolor, sobretot a nivell de les mans. Pot haver-hi una certa tendència a perdre pes, malgrat tenen gana, i t'expliquen que tenen gana i poden anar perdent una mica pes. Després pot haver-hi una mica d'alteració del ritme de posicional. No és que tinguin diarrees, però sí que et diuen que van més sovint al lavabo. Aquests són els símptomes específics de l'hipertiroidisme associat a la malaltia de Graves, però la malaltia de Graves té uns símptomes característics en quant a la seva afectació ocular i de la pell. Algunes persones amb malaltia de Graves tenen afectació a nivell de l'ull, que és l'oftalmopatia tiroidal o oftalmopatia de Graves. Aleshores, els pacients acostumen a queixar-se de sensació de sorreta, d'irritació dels ulls, tendència al llagrimeig, ulls vermellosos. En alguns casos, l'ull pot tenir una certa protusió, que a vegades ells no ho noten i ho veuen els altres, que és el que diem exoftalmos. Algunes persones, quan aquesta oftalmopatia és més greu, poden tenir alteracions de la visió, com visió borrosa o disminució de l'agudesa visual, o a vegades dolor en el moviment dels ulls. Després, en molts pocs casos, podem trobar afectació a nivell de la pell i l'aparició d'un mixedema pretibial, sobretot a la zona de la tíbia de la cama. El tractament de la malaltia de Graves consta de diferents parts. Per una banda, tenim el tractament de l'hipertiroidisme com a tal i que serà el mateix tractament que tenim per l'hipertiroidisme. Per controlar la producció de les hormones tiroïdals, tenim el tractament amb pastilles d'antitiroïdals que serveixen per regular la producció de les hormones. No curen la malaltia, senzillament serveixen perquè controlar la simptomatologia derivada de l'hipertiroidisme. Després, també tenim unes altres pastilles que podem utilitzar per ajudar que aquesta simptomatologia sigui més lleu, com per exemple els beta-bloquejants o els ansiolítics o els antiinflamatoris. D'altra banda, tindríem la cirurgia i el tractament amb iode com dos dels tractaments pilars per controlar i curar la malaltia. Aleshores, en les persones en les que el tiroides és molt gran o, per exemple, hi ha una afectació important a nivell de l'ull, de l'oftalmopatia tiroidal, és recomanable fer una cirurgia del tiroides i extirpar tota la glàndula, amb la qual cosa quedarà un hipotiroidisme. En les persones, per exemple, que no tinguin un goll molt gran i que l'afectació de l'ull no hi sigui o sigui molt lleu, una de les opcions més bones és fer el tractament ablatiu amb iode radioactiu. Després tindríem el tractament com a tal de l'oftalmopatia tiroidal. El curs de la malaltia de l'ull és independent del curs de l'hipertiroidisme i fins i tot pot haver persones que tinguin molta afectació de l'ull però en canvi el tiroides es controli molt fàcilment o fins i tot no tingui ni tan sols afectació a nivell de tiroides i al contrari, hi ha persones que poden tenir afectació de la tiroides i no tenir afectació de l'ull. Per a aquelles persones que tinguin afectació de l'ull, l'oftalmòleg, amb els seus controls, decidirà quin és el tractament més adequat. Una persona que li acabin de diagnosticar malaltia de Graves, el que li diria és, primer, que és una patologia poc freqüent, però molt coneguda i que tenim un tractament per ella.